un dia que vam votar i vam guanyar l'esperit de l'1 d'octubre. Viu com mai, com mai, com mai! El 20 de setembre de l'any 2017 em va canviar la vida pel fet de fer una protesta pacífica dins de la no violència amb una protesta simbòlica al Departament de Governació de la Generalitat de Catalunya. Com a l'1 d'octubre reclamàvem el dret a decidir del poble català. A l'1 d'octubre ja vam veure les intervencions policials a diferents col·legis electorals. Tot i així es va votar i es va guanyar. La repressió posterior ha sigut ferotge. Tenim presos polítics, tenim exiliats i tenim prop de 3.000 persones represaliades. Per l'esperit de l'1 d'octubre, per recordar aquella jornada històrica, per recordar que aquell dia ja vam instaurar la república i només falta implementar-la. Per tot això, decideixo fer un pas endavant i presentar-me en aquestes primàries com a simpatitzant de Junts. I sobretot, per la dignitat de Catalunya, per tot el poble català. Endavant, força, cultura, pallassos i resistència.